perdoni, és Pedrosa, en va, Pedrosa, no Pedrosa, Pedrosa. Gràcies. Miri, li respondré des de les més grans autoritats. Què és el muntatge? El muntatge torna a la vida imatges que havien estat mortes. Robert Bresson. El muntatge és la imatge del temps. Quin de l'és. El muntatge culmina una llarguíssima aspiració de l'artista de tots els temps, dirigir la mirada de l'espectador. Eisenstein. El muntatge és esculpir el temps. Tarkovsky. El muntatge és l'art i ofici més vell de la història de la humanitat. Tothom que es dedica a l'audiovisual ho fa impulsat per la màgia de l'ordenació d'imatges i sons en el temps. I resulta que ara els americans, precisament ells, volen extirpar el premi a la categoria de millor muntatge. Això té un preu. El preu més alt i més terrible. El director de l'Acadèmia, que ha permès aquesta infàmia, la nit dels Oscars es mirarà al mirall, no suportarà la seva pròpia imatge, colpejarà amb la mà el vidre del mirall, es farà sang, s'infectarà, anirà a l'hospital i començarà la seva trajectòria cap a monstre. El pitjor de tots, una mosca. Sí. Rectifica. Rectifica, director de l'Acadèmia, encara hi ets a temps. Rectifica. Funny sense of fun.
una burigota che esce gli eccide, ti ricordi? Astronzi!